la Puyer. Molt de Puyers. Aquest és el conte que ha portat la Valèria. El nostre. En la nave. En la casa. Ho ha d'explicar la Valèria. Valèria, ho has d'explicar tu. Valèria, vinga, posem una altra... Sí, hi ha més pollets. Este és la pollet. Molt bé. Este és la més pollet. Este és la pollet. I esta és mucho pollet. Molt bé. Ara ensenya-li a l'Albert i a la Júlia. Una miqueta. A veure l'Albert i la Júlia com miren aquest conte tan maco que t'has portat, que és enorme, és molt gran. Mira com t'ensenya els pollets. I què més? Passa alguna pàgina més si vols, si li expliques alguna coseta més, que n'hi ha molt de pollets. Molt bé. Tot això de pollets, no? Ensenya-li una miqueta a la Noa. A veure la Noa, que mira també una miqueta. Una miqueta a la Noa. Que la Noa també vol mirar. A veure. Molt bé. Passa-li alguna pàgina. Pots passar alguna pàgina, si vols, per ensenyar-li una altra cosa. Perquè tot aquest conte és de pollets. N'hi ha moltíssims pollets. Molts, molts pollets. Has vist? Molt bé. Ara una miqueta a la Zoe i a l'Álvaro, que també volen mirar el teu conte. Heu de mirar, que surten moltíssims pollets en aquest conte. Molts, molts. Molts contes. Molt bé. Ara li pots passar el conte a la Dúnia una miqueta, a l'Àsier, que també el vol mirar. És un conte molt gran, que ha portat la Valèria i està tot ple de pollets. Mira. Mira. Sí. I també hi ha un ou, clar. Perquè el pollet ha nascut de l'ou. Sí. Molt bé. Hi ha un ou. Molt bé. I ara una miqueta la Martina, que la Martina també el vol mirar. Ensenya-li una miqueta a la Martina, carinyo. Vinga, a la Martina, que a la Martina li agraden molt els contes, a que sí, Martina? Molt bé. Molt bé. Sí. Sí, porta un barret, la mamà gallina que porta un barret. Una mamà presumida. A veure, vols passar la pàgina a mirar una miqueta més o ja està? Vol mirar una pàgina més? A veure, què més? Hi ha una piscina. I se volen banyar els pollets, no? Sí, hi ha elefantes. També, bueno, perquè surten més animals. Un elefante. Molt bé. Vale, ara la Valèria ja pot ensenyar a una altra taula. Molt bé, Valèria, ho has fet superbé. Comença per aquí. Per aquí, així. Vale, cariño? I ara ja... Molt bé, els hi vas explicant als nens.